senyora Júlia. Sí, gràcies. Nosaltres no estem en contra del projecte en si, entenem que un nou pavelló és necessari, però hi ha dues coses que ens preocupen. La primera és la ubicació, precisament. No acabem de veure clar el lloc on es vol fer. Creiem que seria molt més pràctic situar aquest nou pavelló en una zona propera a algun centre educatiu. A prop del Guinovarda, de l'Institut Guinovarda i dels Jardins del Bruc hi ha uns terrenys que estan, segons el POM, qualificats com a equipament docent, i pensem que es podria fer un canvi de qualificació per equipament esportiu, o si no crear allà un pavelló del qual poguessin disposar durant les hores lectives les escoles i a les tardes les diferents entitats esportives, i d'aquesta manera tot el dia seria un equipament aprofitable. A més, pensem que aquest nou pavelló es vol construir en una zona d'aqüífers, sabem que hi ha alguna font, a més hi ha terrenys agrícoles i per tant ens preocupa la preservació del territori. I per altra banda també ens preocupa la possible gestió que es faci d'aquest nou pavelló, perquè en el debat que es va fer durant la campanya electoral de les últimes eleccions municipals, el debat de la ràdio, vostè, senyor Llopart, va dir que si aquest nou pavelló es tirava endavant, la gestió que es faria seria una externalització d'aquest servei. Llavors, clar, tenint exemples, com per exemple el de la piscina municipal, ens fa una mica de por, no? Perquè si ha de ser la mateixa línia de gestió, no? Seguint l'exemple de la piscina, no? Fa uns mesos la piscina podria haver estat oberta seguint totes les indicacions i les mesures per la Covid, i perquè hi havia perquè no sortia a compte per l'empresa privada, no es va obrir, per tant els usuaris es van veure afectats. No ens agradaria que això passés amb aquest nou pavelló, que suposarà una gran inversió.